salvatge, d'Emily Hughes. Preparats? Orelles obertes. Ningú recordava com havia arribat aquella nena allà, però a tots els animals els va semblar bé. Tot el bosc sencer l'estimava com una més. L'ocell i el mussol la van ensenyar a cantar. Piu, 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 L'os, mireu l'os. Tenim la seva cara. A veure, el seu cos i les orelles. Una orella. Ara sí que hi sent bé. L'os li va ensenyar a caçar. Mireu què té a la boca la nena. Té un peix, perquè els ossos cacen al riu i mengen peixos. I la guineu, mireu, la guineu li va ensenyar a jugar, perquè les guineus són molt trapelles i molt juganeres. Ella se sentia molt còmoda amb els animals, els comprenia, era una més, era molt i molt feliç. Un dia van arribar 2 persones al bosc. I mireu la nena. Quina cara fa? Està contenta? Està trista? O està enfadada? Jo penso que està enfadada. La nena es va quedar molt sorpresa en veure'ns, ja que mai havia vist cap persona. Aquesta seria la seva nova família. L'home i la dona se la van emportar en cotxe a la ciutat. La veien molt estranya i la nena també els va trobar estranys a ells. Per la seva nova família, la nena tot ho feia malament. Mireu, estava molt enfadada perquè la pentinaven i a ella li agradava portar el cabell sense recollir. A més, la seva nova família li deien que parlava malament. Vosaltres creieu que parlava malament? Si parlava com els ocells. Menjava malament i fins i tot jugava malament. La nena no comprenia a la seva nova família i no era feliç. Estava molt cansada i molt farta. Així que un dia va decidir tornar al bosc amb els animals i es van portar, sabeu qui es van portar? El gos de la família se'l van portar i també es van portar el gat, se'ls van portar al bosc. Mireu, el gat i el gos. Allà, tots els animals, en veure-la arribar, van estar molt i molt contents. I sabeu per què va marxar? Doncs perquè no es pot domar a una cosa tan feliçment salvatge. L'esquirol també, tots estaven tan contents. Mireu, ara sí que era feliç. On era feliç la nena? Era feliç amb la seva família d'animals al bosc. Creieu que la nena va fer bé tornant al bosc amb els seus amics? I a vosaltres, què és el que us fa més feliços? I conte acabat. Que sigueu molt i molt feliços i sobretot
feliçment salvatges. Fins una altra. Espero que us hagi agradat molt i penseu molt a veure què us fa feliços a vosaltres, Moltes gràcies! Ara el que podeu fer és anar a buscar pedres i pintar-les. I vosaltres també podreu fer històries superincreïbles com aquesta, d'acord? Espero veure els vostres contes, les vostres històries en pedres. Adéu, adéu!